Molt bé, és per a Melissa Edor Rebuda, com es mereixia el campió de Moto2, un pilot vestit de daurat que ha cremat goma aquí davant el casal de Can Grau de Sencelles, que ha rebut l'homenatge, les felicitacions, l'estima dels seus amics, les persones que l'han vist créixer, també l'homenatge de les principals institucions, de la Govern Balear i també d'aquest Ajuntament de Sencelles, i que a hores d'ara encara està firmant autògrafs, però nosaltres tenim el privilegi, li donem les gràcies perquè tenim el protagonista en directe a IB3 Televisió. Estem amb Augusto Fernández. Molt bon vespre. Bon vespre, què tal? Fa una setmana xerràvem, no sé si ja has pedit tot, però que hi ha un impuls d'emoció després de veure que els carrers on has crescut te reben d'aquesta manera. Sí, brutal. Me sent molt, molt orgullós d'haver dut el nom del poble, de Sencelles i de Mallorca pel món, perquè avui ha estat increïble. No m'esperava tant, sabia el que tremàvem, però ha estat brutal. I vull agrair, vull donar les gràcies a tots que han vengut i a tots Sencelles i a tots. Suposo una emoció diferent, una felicitació diferent. Te varen veure a la gala, per això és més proper, és això, veure els amics de tota la vida que et xerren de tu i que t'han vist per aquí quan eres un menut. Sí, veure la gent de tota la vida, és que, bueno, més felicitat me dona al final, no? Veure la gent de sempre, celebrar amb ells, tenir l'oportunitat de celebrar amb ells, i veure que s'han mogut per allò és brutal, és, com te dic, me sent molt orgullós i com te dic, gràcies a tots. I un crit que han sentit per aquí un poquet, el de jo som senseller, no? Sí. També el varen sentir a València, que varen venir part del poble, i també content d'haver celebrat avui en l'altra part del poble. I ja és el punt final d'aquesta felicitació. Ara descansar i hi haurà temps de pensar en MotoGP, no? Sí, exacte. Ara un poc de descans, però no molt, perquè bueno, tenim un altre pollata molt important, la meva carrera, MotoGP. Vaig tenir molt bones sensacions com a primer test, així que amb il·lusió i poder-me entrenar d'aquí poc amb un nou objectiu. Perfecte, gràcies, Augusto, i a seguir gaudint amb la teva gent. Gràcies a tots. Les paraules d'Augusto Fernández, flamant campió de Moto2, que rep l'homenatge del seu poble, de Sencelles.